En aquest vídeo us explicaré com es protegeixen les cel·les, que és una cosa que és molt útil sobretot quan fas una plantilla. Per exemple, en aquest exemple de factura, que seria una plantilla perfectament vàlida per fer diverses factures de la mateixa manera, hi ha certs camps, certes cel·les que ens interessaria de protegir perquè sempre s'han de mantenir igual, independentment de les factures que facis. Per exemple, tots aquests camps d'aquí on vas a factura, la botiga que està fent alguna factura, aquests títols, tots aquests títols d'aquí, tots aquests títols d'aquí i aquests títols d'aquí són cel·les, tot això d'aquí són cel·les que s'haurien de protegir perquè en tots els documents, en totes les factures que generin a continuació, aquestes dades no canvien mai, són constants. Per tant, ens interessaria protegir-les perquè no es modifiquin per accident. Protegir les cel·les és molt senzill, simplement hem de marcar totes les cel·les que volem protegir, en aquest cas serien aquestes, i faríem clic amb el botó dret i escolliríem l'opció de protegeix l'interval. Fixeu-vos, aquí ens demana que introduïm una descripció d'aquesta protecció. Posarem protecció de factura part 1. Vale? Podríem posar el nom que volguéssim. Aquí ens demana que definim l'interval, que ja l'hem definit, o el full, si és tot el full complet, excepte determinades cel·les, i podríem anar afegint quines cel·les podríem afegir. Tenim totes aquestes opcions. O fem a base d'intervals, o escollim tot el full i anem posant les files i les columnes que no haurien d'estar protegides. En tot cas, en aquesta opció el que faríem ho faríem d'aquesta altra manera, que seria a partir d'intervals. I amb el botó de definir els permisos veiem que tenim diverses opcions. Podem posar que ens mostri un advertiment quan s'editi aquest interval. Fixeu-vos que si marquem aquesta casella, quan jo vull escriure alguna cosa en una d'aquestes caselles protegides, em surt una alerta. Una alerta que em diu que estic intentant editar una cosa que està protegida, que si la volem editar igualment, llavors seria d'acord, podem fer que no ens ho alerti més durant els pròxims 5 minuts o podem cancel·lar i per tant no editar. Sí que ens permet editar, a nosaltres com a editors, si ho dic d'acord ens ho permetrà, veieu? Em permet canviar el que hi ha aquí. Però l'advertiment sempre em serveix perquè m'alerta i sempre puc decidir, m'he equivocat, doncs no faig res. O per contra, sí, això és el que m'interessa, per tant ho faig. També tenim més opcions, a part d'escollir que et surti un advertiment, podem restringir. Si aquest document el tenim si aquest document el tenim compartit amb més persones, podem escollir quines persones poden editar aquest interval i quines no. Com que aquí només soc jo l'única persona que edita aquest document, no hi ha més opcions, no hi ha més persones aquí amb qui li podria marcar o desmarcar la casella perquè poguessin editar. I també podríem copiar els permisos d'un altre interval per no haver de fer un altre cop el mateix procés. Si un interval d'abans l'he marcat que només ho puc editar jo i totes les altres persones no, doncs podria copiar els permisos d'aquest interval i m'estalvio repetir-ho tot un altre cop. També puc introduir les adreces de correu de les persones que poden editar o no editar aquests intervals. Podrien aparèixer aquí si ja he compartit aquest document amb aquestes persones, però si no l'he compartit encara amb ningú, podria anar introduint aquí les dades o les adreces de correu d'aquestes persones que vull que m'apareguin a la llista. Quan ja hem protegit totes les cel·les, podem assegurar-nos de quines estan protegides i quines no a través del menú de Mostra intervals protegits. Quan seleccionem això, veieu, ens queda ratllat tots els intervals de les cel·les que hem protegit perquè no puguin ser editades. I d'aquesta manera podem comprovar si ens en falta alguna o no. En aquest cas potser podríem afegir aquesta més i aquesta, per tant aniré per aquesta en principi, posaré l'advertiment i posaré aquesta també, afegiré i posaré l'advertiment. Tornaré
tornaré a fer que em mostri els intervals protegits. Veieu? I aquestes dues caselles ja m'apareixen com a protegides. Un cop tenim això, aquesta factura pot convertir-se en una plantilla. Per fer-ho hem d'accedir a la pàgina principal dels fulls de càlcul, la pàgina d'inici. Si fem un clic en aquesta icona i anirem directament. I fixeu-vos que aquí aquest és l'apartat de les plantilles i no tenim cap de configurat. Per convertir un d'aquests arxius en plantilla simplement hem de fer un clic en aquest botó que posa enviar la plantilla i escollirem el full de càlcul que volem que es converteixi en plantilla. En aquest cas és l'últim que acabem de fer, que es diu factura i és aquest arxiu d'aquí. L'obrirem, escollirem una categoria, finances i comptabilitat seria la més adient, i enviarem la plantilla. Veieu, quan la plantilla s'ha afegit la tenim aquí disponible i ara un cop quan l'obrim el que ens fa és crear un fitxer nou amb aquesta plantilla i m'ha conservat la protecció de dades, veieu, i no em deixa escriure allà on he protegit les cel·les. Només em permet escriure, veieu, em sonen tots aquests missatges d'error cada vegada que intento escriure en algun lloc que no es pot escriure, veieu? I així no he de tornar a copiar. La plantilla per anar bé, hauria d'estar, les caselles que han d'estar pensades per ser omplertes haurien d'estar en blanc. Aquí tot això ho hauria d'haver deixat en blanc, de manera que introduíssim les dades directament.